Hola. Què vols? Cal que t'ho digui? Noeli, sisplau. Va, què et poso? Una cerveseta i una llanterna. Una llanterna. No em facis cas. És que aquesta nit he somiat en llanternes i no me les trec del cap. Ja. Vaig a buscar la cervesa. He somiat en llanternes i sacs de dormir. Te'n recordes? Aquesta vegada el monitor no ens enganxava. I m'he despertat tota... Noelia, va, que no. Sí, ja ho sé. A tu t'agradaria tornar a fer el joc de la llanterna, oi? A mi també. A casa tinc un sac de dormir. És una mica petit, però em sembla que hi cabraríem. Que dines a casa. Però avui no podrà ser. Ja ha quedat. Amb qui? I a tu què t'importa? Xafarder? No, perdona, no volia... No, home, no. Tonto. He quedat amb una bona amiga que tenia moltes ganes de veure'm. Però, tranquil, que el joc de la llanterna me'l reservaré per tu i per mi. Ara et porto la cervesa. Molt bé.